Ja som a divendres. No importa quant d'estrès hagis tingut, que no pugui arreglar un bon cap de setmana, un bon Districte 21. Avui parlarem de cinema i d'estrenes, de la Festa de l'Aiguardent de Prat de Comte i ens aturarem a Tivenys, que celebren les festes de Sant Miquel. Tot això avui al programa. M'acompanyes? Sí? Antonio, entra a la careta. Avui a De Pel·lícula saludem a Jordi Curto, que fa... quant de temps que no te veig, Jordi. Ens han parlat per WhatsApp, gràcies pels teus missatges, que m'han donat molts d'ànimos, però bueno, res com no tindre una persona... cara a cara. En persona, cara a cara, face to face. Face to face. I com està el panorama cinematogràfic? M'ha agradat molt la Careta Nova. T'ha agradat la Careta Nova? M'ha agradat més la Careta que algunes pel·lícules que he vist a Me veus molt pessimista, no? No, realista. O sigui, és un tema de realisme. Ja, però, bueno, no passa res. Està, sí, està malament, eh? Les pel·lícules... Avui hi ha molt de... Allò de... Bueno, no està mal. Molt de màrqueting, veig jo. Bueno, no està mal. És que la gent s'ha acostumat, en certa manera, a la mediocritat, no? És a dir, bueno, doncs m'ha distret. Doncs vale. Però sí que és veritat que aquest any, per exemple, potser a 3 anys potser hi havia una mica més de nivell, però tampoc, també els últims anys per a mi em baixen bastant el cinema. Ho suposo també perquè, bueno, doncs perquè se repeteixen clixés, se repeteixen estrenes, se repeteixen pel·lícules en vez de buscar més originalitat. Però, bueno, aquest estiu ha sigut l'estiu Barbieheimer. És com si s'apostés més per a lo segur. Sí, ha sigut l'estiu de Barbie i d'Oppenheimer. Jo Barbie encara no l'he vist, la miraré, eh? Bueno, no està mal, a veure. Jo la vaig a veure al cine i tot. I Oppenheimer m'ha encantat. Sí, sí, Oppenheimer la vaig veure 2 vegades, en 2 grups diferents d'amics. Oppenheimer està molt ben feta. És que em va sorprendre positivament que durés tant i que jo no digués, fa rato que estem aquí. No avorrix. I no, és una pel·li que t'involucra suficientment com per a que te sentigues còmode i que està molt bé. Bueno, i comencem la secció amb un gran actor, que a mi m'agrada molt, que és el Johnny Depp. Sí. O Johnny Depp. Sí, Johnny Depp, potser. Que també està en passat, ha estat per totes les revistes i per totes les notícies. Per altres coses que no tenen a veure en el cine. Sí, per un assumpte de la seva nòvia. Bueno, un assumpte molt estrany i molt raro. Però Johnny Depp és Johnny Depp. I quan se posa davant de la pantalla, l'ompli. Sí. O no és el cas d'esta pel·lícula que comentem? Sí que les crítiques, inclús nosaltres que mirem Film Affinity, hi ha crítiques de professionals més numeroses en negatiu que en positiu. I sobretot hi ha molt d'allò, meh, allò. No està mal, però tampoc sigui res d'altre món. Jo crec que també he llegit, he anat mirant informació, que es veu que ha tingut problemes al rodatge en la directora, que també és la protagonista, la Mai Wen, se diu? Sí, sí, és un nom molt estrany. Mai Wen, Mai Wen. Mai Wen. Jo no coneixia aquesta actriu. Tampoc. He anat mirant alguna cosa, sí que ha fet pel·lícules franceses. Així ella també és la directora? Sí, és la directora. Bueno, no em dic... Guionista, directora i protagonista. No em dic que la pel·lícula se titula... La Jean du Barry, que és un personatge que és real, perquè també ho he mirat, diguem, perquè tal, sí, sí, és un personatge real que va existir i que va estar a la cort de Lluís XV i que va ser l'última amant del monarca. I la pel·lícula és el que diem, si hi ha un cert nivell de mala maror, és complicat i se transmet molt. Diuen que entre ells hi ha poca química, clar. Si quan sortien del plató es barallaven, com vols que hi hagi química? Sí, perquè es veu que pel que diuen, el rodatge per dir alguna cosa, començava a les 6 del matí i Johnny Depp no apareixia a les 6 del matí. Llavors, clar, què passava? Que com no apareixia ell a les 6 del matí, tothom estava esperant-lo, l'esperaven, i potser tardava més temps del que hauria de tardar, i en un demà era ella la que no apareixia. Llavors, clar, està ben crispat, se nota al final en el que tu dius, la química, no? Perquè clar, si han de fer de mans i tenen un problema entre ells dos, és complicat. Però bé, jo crec que els que els agrada Johnny Depp, els que els agrada l'ambientació, perquè l'ambientació... Perquè és una pel·lícula d'època. Jo crec que és una pel·lícula d'època. Que hi ha tot aquest tipus de... Inclús una miqueta el morbet del tema, del problema entre ells, jo crec que ha d'anar a veure-la. La veritat és que pot estar bé. Doncs anem a veure el tràiler d'esta pel·lícula protagonitzada per Johnny Depp, que es diu La història d'una cortesana que
bueno, no es diu així, tracta de la història d'una cortesana que arriba a Versalles de la mà de Luis XV. Os presento a Jean Bouvernier, el ángel. Un ángel caído del cielo. Os esperaba. Os amo. Eso no es amor. ¿No pensáis que es el momento de cambiar de vida? ¿Para ir a dónde? Jean Dubarry quiere que os presente ante el rey. La condesa Jean Dubarry. Ante todo, no miréis al rey a los ojos. Eso sería percibido por la corte como una invitación. ¿Una invitación a qué? A fornicar. ¿Quién se cree que es? Padre, somos el hazmerreír de Versalles por culpa de vuestros deslices. El primer ministro no tolerará que dejéis que una ramera frecuente vuestro séquito. Esa mujer es de mi séquito. Os amo. Todos contamos con vos para que esta miserable mujer sea expulsada de la corte. ¿El rey tiene más amantes? Estáis descubriendo el lado más oscuro del rey. A mi m'han vingut ganes de veure esta pel·lícula, Jean Barry. El tema de l'ambientació i el temps este del segle XVII i tot això, jo crec que pot estar bastant bé. Ara em venia una anècdota al cap, que vaig llegir la tria, sobre la dona de Johnny, l'ex-dona, l'Amber Heard, que el rodatge de l'última pel·lícula que ha fet, que li han borrat un munt d'escenes pel tema del judici i tal, sortia, és el Jason Momoa, és el protagonista, i diu que per a putejar-la l'agarrava i ell se vestia de Jack Sparrow i l'anava perseguint pel plató vestit de Jack Sparrow quan estava el tema del judici. I dius, només se li pot ocorrir a Jason Momoa. Déu-n'hi-do. Doncs m'hagués agradat veure la imatge. Anem a parlar ara d'una pel·lícula espanyola que té, podríem dir, el gran ganxo de dos grans actors de l'escena espanyola, com són Carmen Machi i Carre Elejalde. Sí, jo crec que... Com s'hi diu la pel·lícula? Es diu La voz del sol. La voz del sol. Sí, és una pel·li que està, bueno, que es podria... que molta gent pot tindre memòries de gent que ha hagut d'anar-se'n d'Espanya després de la Guerra Civil, tindre que emigrar a França, treballar, en aquest cas, un servici d'un ambaixador als Estats Units, i que és un matrimoni que formen ells dos i que, en certa manera, crien el fill de l'ambaixador. I antes, a la sinopsi suposa, que té com un problema de salut i ella el que vol és retornar a Espanya per, diguem, recordar el seu passat a Espanya, perquè elles són espanyols. I s'emporten el fill del diplomàtic. S'emporten el fill perquè, en certa manera, perquè conegui una mica... És el que diem, que com són els segons pares del crió, en certa manera, del xiquet, de l'Alan, perquè, clar, no han tingut els pares, no tenen temps, perquè l'ambaixador té molta feina, està molt enfeinat sempre, i el carinyo, diguem, li donen ells dos, el personatge de la Carmen Machi, que serà un dels reclams més importants. I aquest tipus de pel·lis... Sempre dic que si em duren com està 94 minuts no hi ha problema. Una hora i mitja, perfecte. És l'ideal. És l'ideal, per a aquest tipus de pel·lis que pot ser una mica un drama, però de fons algun moment de comèdia. Jo crec que si a qui li agrada la Carmen Machi i el Carre Elejalde, que a mi m'agrada molt, els dos, jo crec que pot ser una bona pel·li. És una directora novel, diuen, no? Sí. Que és la Carol Polakoff. Sí, no la conec de res. Bueno, és que si és novell... Si és novell no la pots conèixer de res. Però és el que diem, a vegades això tampoc... Les òperes primes, a vegades... Si hi ha molt director jovent d'espanyol, tant dones com homes, i la veritat és que jo crec que pot estar bé. Sobretot el que diem, pel·li per a evadir-se, per a pensar, en certa manera, i per a gaudir de Carmen Machi i del Carre. Doncs anem a veure el tràiler d'esta pel·lícula, La voz del sol, que ha estat rodada a Astúries. Hay que ver cómo llueve. No es lluvia, es Dios escupiendo los gabachos. Me gustaría llevar conmigo y con Manolo a Lanito, a mi tierra. ¿A dónde, a España? Sí. Puedo tomar mis propias decisiones, ¿sabes, Manolo? Soy una mujer libre. Sí, libre de tocarme los huevos. ¿Lo hueles?
No, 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 no. Es hijo de mi señora, pero vamos, que lo he criado yo como si fuera mío. Se llama Alanito. Alan. En España, como le toques un pelo a una mujer sin estar casado, te cuelgan y una vez colgado te fusilan. ¿De dónde vienes? Yo soy americano, pero vivo en París ahora mismo. Yo soy medio americano también, ¿eh? ¿Sabes, Hemingway? Le echó los trastos a mi madre, me tocó con su varita mágica y 31 años después... Solo quiero que seas una persona decente. Si no te respetas a ti mismo, nadie te respetará. ¿Por qué nos quedasteis a vivir aquí? Tuve mis razones. ¿Y Maruja? Tuvo las suyas. Lo importante no es cómo te ven los demás, sino cómo te sientes tú mismo. Yo aún no sé por qué te escapaste conmigo hace 30 años. Tú me salvaste, Manolo. ¿De qué? De mí misma. ¡Viva la República! Solo corre, como si tu vida dependiera de... Ambientada als anys 60, no? Sí, en certa manera, com s'ha vist al trail, no? El tema de Viva la República i tal, doncs, claro, ells tornen aquí, però en temps encara de Franco. O sigui que també hi ha un xoc cultural i suposo que t'ensenyaran una mica el que era el temps de Franco, evidentment. I més en la visió d'un xiquet que s'ha criat a França i ara ve aquí, no? I es troba mentalitat, sí, sí. En tot el que es troba a Espanya en aquell moment que hi havia. I ara anem a parlar d'un film que està dirigit per Barry Levinson, que es diu El superviviente de Auschwitz. Sí, és una pel·li basada en fets reals, perquè existeix, el personatge Harry Half existeix, i és una història bastant complicada, perquè també és una història de moral, perquè el personatge, diguem, el problema que té és que té que lluitar per la seva supervivència a Auschwitz, lluitant o fent boxa contra altres presoners del camp. O sigui, és una pel·lícula, com moltes que hi ha, no? Ambientada en aquesta època de l'Holocaust, no? Però en aquesta ocasió introduïxen la boxa. Sí, introduïxen una mica el deport de la boxa, perquè és un cas verídic, i llavors és un tema que ell, diguem, va sobreviure en això, tenint que, en certa manera, sentenciar altres jueus, perquè, clar, ell va guanyant els combats i la persona que els perd és aniquilada, és matada, vull dir. Llavors, clar, el pes moral que ell té, en aquell moment no, perquè ell fuig, també, mata cops a un guàrdia i ell fuig, se vesteix i fuig. Llavors, uns anys després, quan ell està als Estats Units, evidentment, quan és més gran, recorda una mica la seva vida i ell, moralment, té algun problema de pensar que ell va poder sobreviure, però que va sentenciar mort a compatriotes i a jueus. I has de viure en això. Sí, has de viure en aquesta pel·lícula està protagonitzada per Ben Foster, però m'ha cridat l'atenció que surt el gran Danny DeVito. Sí, suposo, no sé exactament on, però també surt el Peter Sarsgaard, el John Leguizamo. Jo no sé exactament el Danny DeVito què farà, però segurament un paper secundari, aquí suposo jo que el que serà el que porta el pes és Ben Foster, que és un actor correcte, no l'he vist tampoc grans pel·lícules, tampoc grans desastres, i la Vicky Krieps, que suposo que serà el personatge de la seva nòvia, perquè hi ha com un interès també sentimental en la pel·lícula entre ell i la seva nòvia de sempre i tal. Bé, és dura. Segur que Danny DeVito no farà de boxejador. No, Danny DeVito... Ho té complicat. Ho té complicat de fer de boxejador, però sí. Dos hores, eh? Dos horetes. Dos horetes de pel·lícula. A mi és que les temàtiques de l'Holocaust m'agraden molt per veure. Anem a veure ara el tràiler, a veure si ens entra o no ens entra. ¿Esa tal Lea es pariente suya? No. ¿Y su familia está...? Mi madre, mi padre, mis hermanas... Todos, lo siento, en mi interior, murieron. Pero ella... está viva. El orgullo de Polonia y superviviente de Auschwitz... ¡Harry Haas! Me interesa su historia. Todos la conocen, soy el superviviente de Auschwitz. Pero nadie sabe cómo lo consiguió. Tú no hables del tema. Sígueme. Jamás. La chica que dejé en mi país no sabe que estoy vivo. Publicaré su historia por toda la costa este. Hábleme del nazi. Quiero convertirte en una atracción. ¿Tengo elección?
Siempre hay elección. Yo era un perro adiestrado. Le convirtió en el judío más protegido de Polonia. ¡Traidor! Lea Krasinski, nada nuevo. Lo siento. Revise otra vez. He mirado en todas partes. ¡He dicho que revise otra vez! Intentamos ayudarle a encontrarla. Sabes que necesito ganar. No puedes, pero puedes sobrevivir. Para dispararme tienes que quitar el seguro. ¿Es realmente un acto de supervivencia? ¿Matar al único hombre que se interpone entre tú y el gas? Esas eran las decisiones que tomábamos a diario. Y las tomábamos mientras moríamos de hambre. Nunca había visto uno tan de cerca. Pues també m'ha agradat. També me penso que sí. Està també cau esta setmana. Mm-hmm. Molt. Sí. Sí que ha de ser durilla. Durilla, sí. No? Recordo una mica la llista de Schindler per l'any negre. I has comentat que és un cas, que és un cas real, sí, no? Sí, sí. Ara anem a comentar una pel·lícula que es diu The Creator, que és una pel·lícula, crec, de ciència-ficció. Sí, ciència-ficció, avui en dia que ha estat tan de moda el tema de les IES i tot això, doncs és una espècie de lluita entre l'humanitat i les IES, que s'han, en certa manera, revelat, tenen com un exèrcit, i és la buscar, en certa manera, com la solució a l'enfrontament entre màquina i home. No? I després pues, una pel·lícula interpretada pel fill del Denzel Washington, que bueno, és un actor que no fa malament, el John David Washington, i després està dirigit pel Gareth Edwards, que qui sigui fan de Star Wars sap que va fer Rogue One, que és la millor pel·lícula que han fet des de que tenen els drets Disney de la saga. Per tant, direcció crec que estarà bé, pel tràiler sembla que la part visual, efecte especial, està molt ben feta, i després és la típica búsqueda d'una solució per a la pau entre màquines i homes. No? I ara que està tan bo el tema de les màquines, i les IES. No seria que el fill de Denzel Washington era actor? Sí, és bueno, és el que ha sortit, també va sortir a Tenet del Christopher Nolan, ha sortit de diverses pel·lícules. Bueno, ha tingut un bon mestre, sí, no? Sí, sí, sí. Perquè Denzel Washington, el seu repertori, sí, molt variat, personatges molt variats, sí, no? Sí, sí, ho fa bé el noi, vull dir, que és jove encara, però vull dir, anirà, no al nivell de son pare, segurament, però sí que anirà fent un bon actor. Veus, bon el que actor. No té personatges molt variats és l'actor que anem a parlar sí, ara. Sí, sí, la pel·lícula. Tampoc la pel·lícula, tampoc. Tampoc. Que Sylvester Stallone? Molta perquè varietat. Perquè torna Sylvester Stallone al cinema i en què ha de tornar? En una pel·lícula que és la número 4, la 4. De Los Mercenarios. O sigui, sí, que si heu vist la 1, la 2 i la 3, claro, la gent està esperant i ansiosa 4, per veure sí. Sylvester Stallone en la sí. 4. Sobretot el morbo de veure si encara bueno, està en plena forma. Sí, sí, però bueno, si no, ja ho faran d'alguna manera perquè no es vegi, no es noti. Però bueno, és la típica pel·li d'acció en què reuneix un munt de gent coneguda del gènere d'acció d'antany. Bueno, molts de musculitos. El que passa és que, sí, sí, bueno, les anteriors feia el mateix. El que passa és que les anteriors inclús crec que era el cast, encara que fos limitat en quant a qualitat d'actors, sí que eren molt coneguts tots. I aquí hi ha anat mesclant gent que és menys coneguda i crec que la qualitat, de fet les crítiques ho diuen generalment que és la pitjor de la saga, però la gent que li agrada aquest tipus de cine de palometes, d'anar, passar-s'ho bé, sortir i no sàpiguer anar ni el que ha vist, doncs segurament li agradarà. Jo és que no aniré, jo aniré a veure The Creator, jo ho tinc clar, però la gent que vagi a veure el que vulgui. Jo aniré a veure la d'Auschwitz i la de Johnny Depp. No? També l'espanyola o què? I l'espanyola també, de Carmen Machi, no. També. Jo ja tinc tres pel·lícules. Tu ja en tens tres, està bé. Pues bueno, ara posarem el tràiler de Sylvester Stallone. Ja em direu a veure com ho veieu. Uh-huh. I t'agraeixo molt la teua visita, aquí el teu retorn en esta tercera sí. temporada aquí del estem. Districte 21. Nosaltres ara, el que dia, us deixem el tràiler de Los Mercenarios, la quarta entrega. Després parlarem de la fira, o la millor dit, de la festa de l'aiguardent de Prat de Comte, beguda que trobo que si provés Stallone li agradaria. A volar, chicos! Vamos, ven! Bienvenida a casa, cielo. ¿Ahora te ha dado por leer? ¿Qué es esto? Es confidencial. Voy contigo. Oh, lo siento. No estás invitado. Oh. Bad behavior.
haces aquí? Tengo un problema y necesito tu ayuda. Tengo que cambiar de amigos. ¿Este es el nuevo? ¿Este es el francotirador? No te preocupes. La mira está graduada. Ojo de halcón, recuerda esta cara. No vayas a cagarla. Unos terroristas se han hecho con los misiles nucleares de un carguero cerca de la costa. Si los lanzan, se desatará la Tercera Guerra Mundial. ¡A cubierto! Antepones esta vida a tus amigos, a tu familia. Hora de liarla. ¡A volar, chicos! ¡Vamos, ven! A eso me refería. ¿No tienes algo más grande? Ni te lo imaginas. I tot seguit marxem a Prat de Comte perquè ja estan quasi a punt de celebrar la 20a edició de la Festa de l'Aiguardent. I avui en volem parlar aquí al programa amb la regidora de l'Aiguardent, que ja és Montserrat Vinya. Com estàs, Montse? Molt bé, gràcies per convidar-nos. Gràcies a tu per vindre. Regidora de l'Aiguardent. M'ha cridat l'atenció. Bueno, deu ser l'únic poble, no?, que té aquest càrrec. Jo crec que sí, sí. Per la feina que comporta el poble des del principi del primer any que es va crear i nosaltres l'hem mantingut. Perquè la Festa de l'Aiguardent és la gran festa de Prat de Comte. La Festa de l'Aiguardent sí, és la festa gran de Prat de Comte. Bueno, també hem de dir que tenim la Festa Major i la nostra ermita. Però a diferència, la Festa de l'Aiguardent la preparem per tots vosaltres, per tota la gent que ens vindreu a visitar. Una Festa de l'Aiguardent que se celebrarà el 7 i 8 d'octubre, encara que el divendres abans, el dia 6, ja hi haurà alguns actes, no? Engeguem el Cens Planit amb un sopar en Food Trucks al carrer i un conjuntet a la plaça de la Iglesia. Però aquesta festa, jo diria, perquè jo he anat alguna vegada i he vist que s'aboca tot el poble. Totes les cases s'obren, tothom col·labora, fent pastes, no? La majoria, hi ha molta gent que fa aiguardent, no? De fet, no haguéssim arribat a aquests 20 anys si tota la gent de Prat de Comte no estigués implicada. Vull dir, la il·lusió que li posen és d'una dosi tremenda. I, clar, això fa que tothom treballi, que la gent sigui molt constant en aquesta festa i la il·lusió que li posa que haguem arribat a aquests 20 anys. 20 anys, bueno, que tu, clar, els has viscut, els 20 anys, perquè els has començat de joveneta ja. Sí, sí, allí treballem tothom, petits i grans. Jo aquests anys he estat destil·lant a casa, a l'entrada, i aquest any com a regidora em toca treballar. O sigui, que tu saps com se fa l'aiguardent. Sí. La base és l'espígol, no? No, no. No, no? La base és o bé la brisa en un moment determinat en temps anteriors, o bé és l'oví. L'espígol és una altra història. Tenim un destil·lador d'espígol, que fem essència d'espígol. És que jo soc molt ignorant en aquests temes. A mi el que m'agrada de l'aiguardent, ja t'ho pots imaginar, no? És fer-me després de dinar un xupito que m'encanta. Un, més ja no. Perquè té molta graduació, no? Déu-n'hi-do. 40, uns 40, 50, n'hi ha de més alts. Però, bueno, normalment tallem a 35, 40. Ho talleu vosaltres, ho decidiu vosaltres. Bueno, això cada aiguardent té les seues mesures. O sigui, és una gran tradició fer aiguardent a Prat de Comte, encara que en temps atràs era més coneguda pel vi, també, a Prat de Comte. Bueno, sí, jo de petita recordo que se feien la berma, se descarregaven els tractors a les cases i la gent, bueno, molts feien el vi a casa. I s'aprofitava aquesta brisa o s'aprofitaven els baixos del vi per fer aiguardent. I d'aiguardent se poden fer de molts degustos. Fem les maceracions. Aquest any tenim, per ser la 20a Festa de l'Aiguardent, tindrem 15 punts d'aiguardenters i el que hem fet aquest any és que a totes les cases hi havia una maceració diferent d'aiguardent.
Si les digues a totes ara, me'n deixaria alguna i algú se m'enfadarà. I les anireu vos trobant. També tots trobareu que hi haurà alguna aiguardente que no en trobareu una, en trobareu 4 o 5, perquè hi ha gent que està molt dedicada durant tot l'any a fer aquestes maceracions pel dia de la festa. O sigui, ara imagina't que jo arribo a la festa, el primer que van arribar a Prat de Compte, què és el que he de fer? El primer, quan arribem a Prat de Compte... És aparcar, aquest és un problema també, Montse. Aparcar. Aquest any habilitem al costat del Parc Natural tota una zona per aparcar cotxes. I així la gent podrà pujar caminant pel passeig fins dins del poble, on justament res més entrar trobarà el punt d'informació. I allí... Ho explico? El punt d'informació, que és l'entrada a la nostra festa, trobareu el gotet de ceràmica que hem preparat per aquest any, per als que col·leccionin aquest any serà de color verd, i juntament amb el gotet tindreu uns tíquets per les pastes. Bueno, perquè parlem, és festa de l'aiguardent, però déu-n'hi-do les pastes que bones que són també, no? Doncs a veure, estem preparant en aquests moments, no? Encara s'engegarà el dia 29 totes les dones del poble que col·laboren, són grans pastisseres, al forn antic de Prat de Compte, i allí es faran redots, que aquest any els tornem a fer perquè tot el món demanava, se farà les coquetes d'aiguardent, se farà les casquetes, també en farem de xocolata aquest any i cocs emborratxats. Déu-n'hi-do, que bo. O sigui, que tenim allà... Bueno, boníssim. Jo, quan entro cada any, quan entro al forn i sento aquella olor, m'he trasladat quan era petita. Tot el panòlic es preparava a les cases per la festa major. Però clar, però el bonic és això, no? Que hi participa tot el poble, les dones, anant al forn... A Prat de Compte participa tots els pratecontins i pratecontines que viuen allí, els 186 que estem allí, i que poden participar, tots col·laboren, i també no me n'olvido de tots els pratecontins i pratecontines que viuen fora, que també vindran a la festa i que també ens ajuden a tot. Bueno, una festa que a part de degustar l'aguardent, que ja sabem que hi ha de diferents maceracions, podrem gaudir d'actuacions i d'altres activitats. Sí, sí, hem preparat música en viu tant pel matí, tarda, dissabte com del diumenge, pels xavals, pels criatures. Tindran, aquest any trobaran jocs de fusta grans per tot el poble i hinchables, i aquest any ho fem de forma gratuïta perquè no sigui un sobrecost pels pares i també perquè puguin estar degustant tranquil·lament i ells entretinguts. Sí, però sí, és una molt bona idea. I a més hi haurà jotes i xarangues. Sí, el dissabte i diumenge hi haurà xarangues, batucades, i després, el diumenge pel matí, hi haurà la trobada de jotes i que seran acompanyats per la xaranga. I també m'ha cridat a mi l'atenció que hi haurà un showroom de moda maridat amb vi. Sí, en cava, perdó. En cava. En cava. A Prat de Compte tenim un cava que es diu 181 i la preparació que fan a l'entrada de Cal Miqueló, que serà el showroom de roba, el maridaran en el cava 181. Molt bona idea, allò de fer les pastes, perquè entre tant aguarden i cava, les dones l'han d'omplir. I se'n fan moltes, eh? L'any passat, avui que este matí calculava, se'n va fer 12.000. Déu-n'hi-do. De les quals, a part de les que degustareu, també en podreu comprar. Quants d'expositors hi ha, més o menys? Doncs, a part dels 15 punts d'aiguardenters i les destileries, trobarem una quarantena, 45 parades... entre menjar, artesans... Però l'Ajuntament de Prat de Compte té una marca pròpia en quant també a aiguardent, que es diu l'Espírit de Compte, no? Sí, a Prat de Compte tenim l'Espírit de Compte, que és la nostra marca registrada, que també podeu comprar i el trobareu a Prat de Compte. Però per la festa de l'aiguardent el que fem és que a la destileria fem la base per a fer totes aquestes maceracions com a mostra per a aquests dos dies. I també en altres edicions s'ha pogut veure el gran alambí de destil·lació d'Espígol, no? Enguany també se mostrarà, la gent podrà veure... També estarà en funcionament, també hi haurà alguna persona allà que estarà explicant el funcionament i també estem preparant essència d'Espígol per a qui vulgui comprar. Exposicions? Farem exposicions variades, també, així com a més d'allò del poble... Tenim la de labors de les dones, després tenim l'exposició de la sala Joan Lausa i Balimanya, que també, juntament amb l'exposició que estarà oberta els dos dies, el diumenge pel matí tindrem el concurs de pintura ràpida. I quants litres d'aiguardent trobes que es pot repartir? Doncs, més o menys fent una valoració d'aquests anys, entre 400 i 500 litres. I de gent, en altres edicions, heu pogut tindre...
saber quan, més o menys quanta gent ha visitat Practic Compte? Doncs ha vingut edicions que sí que ho hem sabut que han sigut entre 4 i 5.000 persones. Estos últims anys, agafant-nos la pandèmia, la cosa havia baixat una mica. Però bueno, esperem que aquest any tinguéssim que dir quan acabi la festa que no hi cabem, que no hi cabíem. I com s'ha d'aprendre l'aiguardent? L'aiguardent s'ha d'aprendre amb molt de coneixement. Bueno. Molt de coneixement. Sobretot, i sobretot si vols anar als 15 llocs sí. A degustar l'aiguardent. Si la gent no? Es pren en moderació i va menjant les pastes, cap problema. Jo volia dir si es pot prendre a temperatura ambient o fresca. Bueno, trobaran... Això va a gustos, no? Normalment l'aiguardent s'ha de prendre a temperatura ambient. I estem a l'octubre i estarà fresquet. Però bueno, també trobaran que hi haurà aiguardenters que tindran preparat allà ben frescos, i després així que són un perill. Vigileu, perquè fresquets entren molt bé, però després igual tens un problema. I quan vas a fer les degustacions, per cert, quin preu és la degustació? Que no ho hem dit. Aquest any la degustació, vosaltres quan arribeu al poble i compreu el gotet us costarà 7 euros. I amb aquest gotet tindreu les pastes, els tiquets de les pastes, però l'aiguardent podreu prendre tot el que vulgueu. Què m'estàs dient? Sí, home, en coneixement podreu anar allò poquetet, però podreu anar massa... O sigui, disculpa. Podreu tu vols dir tot, sí. Que el got sencer no cal omplir-lo? No. Perquè si no ja no arribes feu, no feu a... Això. Comencis a la primera parada no, que si ja no arribes a l'última. Aneu a tombellos pel carrer, no cal. Perquè l'aiguardent és potent, sí. està beguda. En moderació, no? Jo crec que els pots provar els 15. Pues moltes gràcies, Montserrat, per vindre al districte 21, que tingueu una molt bona festa de l'aiguardent. Ja són 20 anys i per 20 anys més. Vinga, pues moltes gràcies, us esperem allà. Nosaltres seguim aquí al districte 21. Sant Miquel és la festa major de Tivenys. I qui millor que el seu alcalde per conèixer en detall, de primera mà, tot el que han organitzat una festa que ha començat avui i que se celebrarà fins l'1 d'octubre. Saludem a l'alcalde de Tivenys, Eladi Galve, com estàs? Molt bé, moltes gràcies per convidar-me. I estem en plena festa major. Crec que ara ja s'està celebrant el sopar de colles, no? Sí, hem començat en el Correbars, que cada any agarra més força en les penyes, sobretot la gent jove, i ara el primer sopar de colles que es fa al recinte firal, que també totes les penyes doncs mos concentrem allà per emprendre la primera nit. Bueno, veig que l'alcalde també té colla, no? També. I també va disfressat, perquè jo penso que les colles van així disfressats, cada un tria com una temàtica, no? Bueno, la colla, a part de la samarreta, que tots portem la samarreta de la colla, sí, després els actes temàtics, cada colla va de... va disfressat d'alguna manera. No ens desveia el que... L'any passat van ser pel·lícules, la temàtica, i aquest any és d'esports. Bueno, doncs promet la festa. Promet molt. Eladi, una festa que comença avui, com hem comentat, fins a l'1 d'octubre, perquè altres vegades l'havíeu partit, no? Enguany no, enguany és tot seguit. Bé, de fet, des de que vam entrar nosaltres el 2019, se fa seguida. Abans era... Molt abans eren 4 dies, però recentment, estos últims 15 anys, les festes eren 2 caps de setmana. El primer cap de setmana era la proclamació de Pubilles i ja bon, anàvem al segon en Sant Miquel. Des de fa 4 anys que vam apostar per un model de festes que fos més llarg i que no deixés al mig un buit. Per tant, entre el cap de setmana primer i el segon, dilluns, dimarts, dimecres, sempre busquem algun tipus d'acte que evidentment l'activitat baixa dilluns, dimarts, dimecres, perquè són dies laborals, però sempre hi ha algun acte. Cada dia hi ha un acte per així poder dir que la festa no s'acaba i també mantindre l'ambient de cara al cap de setmana següent. Estem veient imatges de les festes de l'any passat a Tivenys. Este dissabte tindrà lloc el tradicional repartiment de panoli, el vermut, el concurs de carrers engalanats. Molts de carrers es presenten. Pues crec que estem entre 5 i 6 carrers i sí que és veritat que aquest any crec que la gent s'ho ha treballat molt més pel que he anat veient i demà sabrem quin és el carrer guanyador. Mm-hmm. Bueno, però també en aquestes festes té lloc un acte molt important que és la inauguració de les instal·lacions esportives que enguany porten el nom, en aquesta ocasió, aquestes instal·lacions de Miquel Espinós. Miquel Espinós, que és una persona molt estimada a Tivenys. Bé, Miquel Espinós és un referent que malauradament fa molt de temps mos va deixar, massa pronte, perquè era molt jove, i va ser una persona que va tindre una trajectòria esportiva que no l'ha tingut ningú abans al poble. Ell, hem de recordar que va ser
va ser medallista olímpic, va anar a 2 Olimpíades i una gran trajectòria, campió d'Espanya 4 vegades. Ciclista? Ciclista, sí, especialitat en transmoto, que és una, bueno, és una modalitat que està molt en desús ara ja, però que és una persona que té un bueno, que el coneix moltíssima gent en l'àmbit del ciclisme. Va tindre la mala sort de, bueno, pues de ser un referent i un crack en un esport que no és... Si estem parlant de futbol, segurament Miquel Espinós lo coneixeria tot el país, perquè, repeteixo, el que ha fet ell a nivell ebrenc, anar a 2 Olimpíades i ser campió del món 4 anys, no ho ha fet ningú, per anar això pensem que mai és tard i era una oportunitat d'or per, en primer lloc, posar-li el seu nom a unes instal·lacions esportives que s'han millorat, que ja existien, com són les piscines, i que els han millorat en un gimnàs, i, per tant, fer justícia a la seva persona i que sigui model referent per als xiquets i xiquetes que pugen, que no coneixen la seva figura, i al mateix temps era l'ocasió ideal per a fer un pregó al seu nom, que en aquest cas molt fa Jaume Borja, que és un molt amic de la família i qui coneix de primera mà la trajectòria de Miquel per ser companys, i ell mos farà una mica este pregó en homenatge a ell i explicant la seva vida i trajectòria. Mm-hmm. Després, més tard, serà la presentació de Pubilles i Hereus. Enguany teniu molts joves que es presenten també. Tots els anys, per sort, ne tenim, hi ha uns anys que en tenim més, anys que en tenim menys, aquest any ne tenim una miqueta menys, però bueno, igualment tenim Pubilles i Hereus, Pubilla Major, Hereu Major, i bé, la veritat és que és una cosa que sempre fa molt de goig. Bueno, no pot faltar el ball, eh? També hi ha combinació per a tots els gustos, el ball amb orquestres i després per a la carpa jove. Sí, el ball en orquestres, que és un clàssic per a la gent gran i la gent de mitjana edat, i les discomòbils, que també cada vegada van agafant més força, i el que intentem és sempre acontentar una mica tothom, no? Per tant, mantindre l'orquestra, que agrada molt, comencem demà la nit en la Talaia, en un concert, i després ball, i després les nits de més jove, que el dissabte següent també ho fem en un caire més de rock català, i en 2 grups que faran rock en directe, i acabarà també en disco mòbil. Bueno, i el diumenge destaquem la motorada, no? Perquè en aquestes festes té una gran implicació l'associació Motor Motor de Tivenys. Sí, l'associació Motor Motor, i diria, i faria extensiu a totes les associacions que fan possible això, no? Fan possible el programa d'actes, totes col·laboren, totes lo fan possible, i no només el programa d'actes de festes, sinó que l'activitat de tot l'any. I la motorada en concret, pues sí, és un acte que ara ja fa anys que es va fent, que s'ha consolidat, i que és molt visual, perquè bueno, pues concentrem moltes motos de tota classe, no és competitiu, és un acte festiu i de poder, pues això, ensenyar a la gent totes les motos, les més clàssiques, menuts, grans, i és un acte, pues sí, que ha anat agarrant força i que es manté. I suposo que totes aquestes associacions, entitats que participen de la festa, s'hi trobaran tots en un dia de germanor, en la Diada de la Paella, que també és un dia molt popular. Ens trobem totes a tot arreu. La veritat és que Tivenys és un poble molt participatiu, les festes les viu tothom al màxim, i les penyes, les associacions, les entitats, és que participen de tot, fan possible tots els actes. I llavors, evidentment, on hi ha més gent, doncs és a la paella, al sopar de germanor i al sopar temàtic. I a més, enguany per primera vegada se celebra la primera cursa enigmàtica. Sí, aquesta és una de les novetats que sempre ens agrada introduir algun, en els anys que anem fent festes, alguna novetat. I aquesta és una novetat d'aquest any que volem també fer una mica de memòria a les generacions més joves de coses que han passat a festes, que ho hauran sentit dir, i hauran de buscar pel poble llocs que estaran indicats, hauran de contestar una pregunta, fer-se una foto i evidentment, encertar-la. I és una manera de fer un acte també per a que la gent més jove conegui millor les festes majors que s'han celebrat i la història de les festes. I Tivenys tampoc no es podria celebrar una festa major sense la Jota. Impossible. La Jota ja està present a Sant Antoni també, que és la segona festa, la festa d'hivern que tenim, i a Sant Miquel, doncs, és un dels plats forts, hasta el punt que també és una cosa que hem intentat fer nosaltres d'estos últims anys, de potenciar-la més i també de traure-la una mica de al final, la ballada de Jotes en Pubilles i Hereus és la gent que normalment, doncs, a part de les Pubilles i Hereus, sap ballar més, i el que també volíem fer era potenciar-la més a nivell de tots els dies, de no caler vestir-te i de sentir-te còmode, i que la balla tothom, independentment de si el saps ballar més o menys. Per tant, hi ha ballades molts de dies, a la plaça Major, a la carretera, ballades populars, i llavors està la ballada principal, que és la que va després de l'ofrena, i és on ballen les Pubilles i Hereus,
i on van vestits de pagès. I després des de Tivenys en honor a Sant Miquel. Ara ha nombrat vostè l'ofrena, no? I la missa, que això tindré jo, que el divendres... Divendres 29. 29 és el dia del patró, que és el dia que podem dir està més carregat d'actes i d'actes més tradicionals, institucionals, és el dia més, doncs això, de festa major i del patró. Bueno, Sant Miquel té la seva missa, la seva ofrena, però no ens oblidem tampoc de Sant Benet. Sant Benet, el dissabte, també és un patró del poble i en aquest cas sempre va després de Sant Miquel i també se li fa la missa. Ha nombrat que hi havia una actuació musical per als més joves, de rock també, no? En una nit que penso que s'allarga moltíssim, perquè l'endemà hi ha una baldanada. Vol dir que el jovent no se n'anirà directe d'un lloc a l'altre ja? No sé si seran valents de fer cap a la baldanada, no ho descarto, però en principi la baldanada és per a la gent gran. Llavors sí que les nits s'allarguen totes fins a les 6 del matí, més o menys, en disco mòbil totes. I bé, si hi ha una nit que s'anima a fer una xaranga a córrer bars per a aquells que encara tinguem forces i la baldanada, com tu dius, que també és un acte per a la gent gran de tots els anys, que fan l'amorzar seu popular, hi ha un concurs de... hi ha un taller de sardanes també, hi haurà un altre dia petanca, per tant, doncs, intentem fer actes per a totes les edats. I també tenim esports, perquè també. Diumenge se presenta l'equip, no? Diumenge sempre s'aprofita el marc de les festes majors per a presentar la Unió Esportiva Tivenys, la plantilla, la junta directiva, aquest any coincideix que ha canviat i que també els desitgem molta sort i molts d'encerts. I és el dia que se fa la sacada d'honor per pubilles i hereus també, i s'aprofita per presentar l'equip i fer un partit de Lliga. Imprescindible en una festa major, ja ho estem veient no només a Tivenys, sinó a altres poblacions de les Terres de l'Ebre, el punt lila. Sí, imprescindible, portem també uns anys fent-ho. Fa dos anys que vam modificar el fet que estigui presencial el punt lila i ho vam canviar per voluntaris i voluntàries que el que fan és deixar el seu telèfon, portar un braçalet lila i així. Pensem que és més còmode per tots poder fer esta tasca i des de l'Ajuntament, com sempre, el que fem és llançar un missatge clar de que no volem agressions al nostre poble, de que no és no, i per això fem este petit també esforç i agraïm a les voluntàries el fet de tornar-ho a fer cada any, de posar este punt lila, que sigui dissuasori i que envia un missatge molt clar a tots aquells i aquelles que tinguin intenció de fer alguna cosa que no han de fer, que Tivenys volem que sigui un municipi lliure de masclisme i d'agressions sexistes. M'ha cridat l'atenció el cartell de la festa major, no? Perquè l'han fet els alumnes del col·legi? Sí, el cartell de festes també fa uns quants anys que bueno, s'ha agarrat la seguida de que ho feien els alumnes del col·le, els fa molta il·lusió i la veritat és que és xulo perquè també és una manera que els xiquets participin de la festa i després veguen el treball que han fet, no? I és bonic, cada any fan una temàtica i ho fan sempre a l'acabar el curs anterior. Per tant, això és el que ens vam passar a finals de juny. I sempre, en este mantó que, bueno, tradicional per ballar, sí, la jota, no? Sí, correcte. I una altra cosa que m'ha cridat l'atenció quan feia els deures i jo m'anava mirant el programa és el del Tivenys Xec. Tivenys Xec també és una cosa que vam iniciar ara fa 4 anys, si no recordo malament, 4, 3, sí, perquè pel mig vam tindre el Covid, que és també una manera de potenciar els actes, les proves, que hi ha proves de penyes, i per a potenciar el comerç local. Llavors, en lloc de donar copes o donar trofeus, que al final pues, no, acaben sempre en un calaix, potser, vam trobar una manera original de premiar-ho en xecs que es diuen Tivenys Xecs, que es fa una emissió d'uns xecs que es diuen Tivenys Xecs, per a poder gastar-los en els comerços locals en diferents valors. No? Com més gran és el premi, més diners tens. I és una manera de potenciar el comerç del poble i de donar-los una espenteta i també de premiar i de potenciar els actes. No l'entretenc més perquè té feina. Una mica. Però moltes gràcies, Eladi Galbi, alcalde de Tivenys, per venir aquí, gaudiu de la Festa Major de Tivenys. Salutacions a tots els tivençans i nosaltres ja posem el punt i final al Districte 21. Gaudiu de la vida, que la vida és un regal.